Barça s'enfrontarà al Manchester United a la ronda dels play-off de l'Europa League. El sorteig no va ser gaire benèvol pels de Xavi, que el 16 de febrer a 3:15 de la tarda rebran la visita dels Red Devils al Camp Nou i la setmana següent, el 23 a les 9 de la nit, visitaran Old Trafford en el partit de tornada. Ara mateix el United de Cristiano Ronaldo, Casemiro, Varane i De Gea, entre d'altres, ocupa el 5è lloc a la Premier League i segueix en fase de construcció d'un projecte que lidera Erik ten Hag a la banqueta. Però què li sembla aquest rival a Xavi? L'escoltem. No sé si tindrem sort o no, però sobre el paper és el rival més difícil que ens podia tocar. I res, ens tocarà competir, ens tocarà anar a Manchester, davant d'un gran rival històric, i que ha crescut molt amb l'arribada de Ten Hag, no? Té grans jugadors, grans individualitats, crec que amb equip estan prou bé i bé, ens ha tocat a priori el pitjor rival que ens podia tocar. Xavi, bon dia. Bon dia, el pitjor rival, eh? Sí, bueno, a veure, és veritat que, com sempre diem, hem de jugar contra tots, no? O hauríem de jugar contra tots. El que passa que, home, podies haver-ho evitat i ens ha tocat. Bueno, doncs mira, si per ser campió s'ha de guanyar un equip com el United, doncs ho haurem de fer, no? Nil, tu també creus que era el rival més difícil? Jo crec que sí, sens dubte, i crec que ho serà més també amb el pas dels mesos, perquè, com deies ara, l'equip està en construcció i a priori aquests equips que s'estan formant seran millors amb el pas dels partits, amb el pas de les setmanes, amb el pas dels mesos, i també es podrien reforçar al mercat d'hivern. Però també és la millor el Barça. Sí, jo crec que també, evidentment. Sí. Home, clar. Sí. I arribarà Cristiano, creus? Creus que encara hi serà el mes de febrer, el United? Jo crec que sí, perquè ja va fer tots els esforços possibles a l'estiu per marxar, i si no va quadrar-ho a l'estiu, que en teoria hi ha moltes més opcions, a mi em sorprendria, tot i que volgués encara insistir en marxar, que ho pogués fer a l'hivern. De Jong no hi serà, no?, al United? Esperem que no, com ens marqui Hagués ja tingut De el Jong. seu morbo també. Bé, partit especial. D'altra banda, d'aquest sorteig de l'Europa League també hem de destacar altres aparellaments com el Juventus Nantes, l'Sporting de Portugal Midtjylland, el Shakhtar Rennes, l'Ajax Union Berlin, el Bayer Leverkusen Mónaco, el Red Bull Salzburg Roma i el Sevilla PSV Eindhoven, amb la tornada de Luc de Jong al Sánchez Pizjuán. Què et semblen aquestes eliminatòries? Quina veus més interessant, així a priori? Aviam, jo crec que cap està al nivell del United-Barça, que és l'eliminatòria estrella, però l'Ajax Union Berlin són dos equips que, com a mínim a les seves lligues, són dominadors. I el Sevilla PSV? Fins fa res estava a dalt. I el Sevilla PSV, sobretot també amb ganes de veure el bo del Luc i de Xavi Simons. Sí, mentrestant a la Champions la sort tampoc va somriure al Real Madrid, que es veurà les cares amb el Liverpool de Jürgen Klopp. Serà la reedició de la final de l'any passat, amb l'anada el 21 de febrer a Anfield i la tornada el 15 de març al Santiago Bernabéu. Els Reds, vinguts a menys, ocupen actualment el 8è lloc a la Premier League i amb la marxa de Mané al Bayern aquest estiu, Mo Salah, Darwin Núñez i Luis Díaz són el principal perill ofensiu d'un Liverpool que així també analitzava ahir Carlo Ancelotti. Otra vez el Liverpool, ellos dirán lo mismo, otra vez el Real Madrid. No, es claro, va a ser un octavo de final muy entretenido, muy complicado, pero un buen ambiente en Anfield, en Bernabéu, va a ser una eliminatoria espectacular. Sí, Ay, Carleto. va a ser complicado, difícil, pero también es difícil para ellos. Y yo creo que es un poco la lotería que toca. Ayer decía con tertulio tuyo, dice, no quiero que me toque ni en pintura. Pues mira, pobre Alex, un abrazo. Alex, y bueno, y al final, mira, ha tocado el que ha dicho, ¿no? Sí. Bueno, al final... Ara parlarem amb vostè tranquil·lament, Carleto, perquè, mamma mía, primero el rayo y después el trueno, o al revés, més ben dit, eh? Primero fue el trueno y después el rayo. Sí, primero el trueno y después los Beatles. Hi ha una estadística molt boja amb Klopp, el Liverpool i el Madrid. Sí, i que segur que li agradarà molt a la família blanca, i és des de que Klopp està al Liverpool, sempre que s'ha trobat un equip madrileny, l'ha eliminat de la Champions. No només amb el Madrid, eh? No només amb el Madrid, amb l'Atlético també, i l'única vegada que no s'ha trobat a cap equip madrileny ha guanyat la Champions, a on? A Madrid. A Madrid. Que va ser l'any que li va fer aquell 4-0 al Barça, també. Exacte, al Wanda Metropolitano. En total són 6 partits, 5 derrotes, un empat. El Liverpool, que per cert, està en venda.
Ahir ho feien oficial els seus propietaris i ara està en venda. No sé si algú porta... Sí, mire. Buenos días. Igual... Pues tocarle el Madrid y decir, no nos ponemos en venta porque que no... lo de las bolas no ha funcionado, pues igual me lo compro y ya está. Bé, també a la Champions, als vuitens de final, ens depararan un Red Bull Leipzig-Manchester City, Bruges-Benfica, duel de Ventafocs, Milan-Tottenham, Eintracht-Nàpols, Borussia Dortmund-Chelsea, Inter-Porto i PSG-Bayern de Múnich. Sí, PSG-Bayern de Múnich, Amb qui aneu, Nil? Amb qui vas? Home, amb el PSG, cap dels dos em cau bé, però el factor Leo Messi decanta la balança. Jo crec que també. Però amb el vostre permís, jo ara també vull dir la meva sobre aquest sorteig d'ahir. Celebro que ens hagi tocat el Manchester United. Sí, sóc dels que volia l'equip més complicat i amb més cartell possible. Els motius? Oblidar-nos que estem a l'Europa League i veure sobretot el Camp Nou el més ple possible. Anthony, Rashford, Casemiro, Varane, De Gea, Sancho, Bruno Fernández i qui sap si també encara hi serà un Cristiano Ronaldo que està a anys llum de ser el que era. Dit això, tampoc negaré que una mica més de sort als sortejos tampoc ens aniria gens malament. Bayern, Inter i Manchester United a les primeres de canvi. Boles calentes? Aquesta segur que no. I ja veurem com arriben uns i altres al mes de febrer, perquè en una eliminatòria d'aquesta magnitud contra tot un United, tot és possible. Sí, tot. Des d'una classificació sense massa complicacions a quedar-se també fora a les primeres de canvi de l'Europa League. Us ho imagineu? Doncs millor que no, però el rival és el que és i encara té molt marge de millora. Amb tot, el record de Roma i Wembley encara està molt viu. Així que siguem optimistes i creuem els dits perquè un nou títol europeu també passi per deixar fora els Diables Vermells. La Ronda. Molt bé, doncs 3 minuts per arribar a un quart de 7 del matí i ara també hem de repassar la pregunta del dia. Y esta es la pregunta del día. Qui ho tindrà més complicat? 1. El Barça contra el United. 2. El Madrid contra el Liverpool. Podeu respondre a les nostres xarxes socials i a segona hora obrirem línies. Nil, com tenim ara mateix les votacions? Molt ajustades, però es decanta amb el 53% dels vots el Barça contra el United, el Madrid contra el Liverpool 47%.